Hola, nois i noies, benvinguts una altra setmana a aquest, al vostre, nostre, de tots, canal. Espero que estigueu força bé. I bé, dit això, doncs anem a veure què fem avui. Jo havia pensat perquè em vaig recordar que divendres és el dia de Sant Josep. Recordeu-vos, sobretot. Ja sabeu, el dia de Sant Josep, el dia del pare. I llavors vaig pensar, ai, per cert, aprofito per felicitar tots els Joseps, Pepes, Pitus, Papites, pares i papes que corrin per aquí. En especial el meu, perquè, evidentment, el meu és el millor. Felicitats, pare! Mua! I ara sí que sí. Anem a veure què fem avui. Bé, doncs, a veure, jo volia alguna cosa que fos típica de Sant Josep i que ja més típic que una bona crema catalana. Crema catalana! M'encanta la crema catalana! Un plat de la nostra cuina, de sempre típic, però molt fàcil, i, bueno, el següent. Bé, així que, dit això, comencem. I el que necessitarem és 1 litre de llet, 200 grams de sucre, 8 rovells d'ou, 25 grams de maicena, la pell d'una llimona i un parell de branques de canyella. I per decorar la nostra crema catalana utilitzarem sucre per cremar-lo i galetes en forma de neula. Doncs comencem separant la llet. Separarem un got i el resta de la llet el ficarem a la cassola perquè el posarem al foc amb la canyella i la llimona. Molt bé, doncs comencem posant la llet al foc i li afegirem la canyella i la pell de llimona. I anirem removent perquè agafi el gust. Això és com una crema pastissera. L'única diferència entre la crema pastissera i la crema catalana és que la crema pastissera és més espessa. Aleshores, nosaltres no deixarem que espessi tant, perquè la crema catalana és més clareta. I mentre la llet bull, anem a dissoldre la maicena amb el got de llet que teníem preparat. Anem batent per desfer-la i afegim els rovells, que jo ja els he separat de les clares. I també barregem. I per últim, el sucre. Que quedi ben barrejat, perquè això després ho afegirem a l'altra llet. Bé, això ja està a punt de bullir, així que retirarem la pell de llimona i les branques de canyella. I ara baixem el foc i afegim la barreja amb els rovells d'ou. I no ho deixarem de moure fins que agafi la consistència que volem. Veieu? Cada cop està més espès. Apuraré una miqueta més. I ara jo crec que ja ha arribat el moment de retirar-ho del foc. Mireu. Mireu. Jo crec que així ja està. Així que apaguem el foc i retirem. Jo tinc preparades aquí unes cassoletes, que és on servirem la crema catalana. Així que el que farem serà tirar-la dins i la deixarem refredar.
Molt bé, i aquí les tenim. Així que ara deixem que es refredin i quan estiguin fredes posarem el sucre i el cremarem. Normalment, per cremar el sucre, a la crema catalana i a moltes altres coses, s'utilitza un pal cremador. Jo, com en el meu cas tinc vitro i no puc calentar-lo, estaré utilitzant un bufador. Tirem sucre generosament. Per tot arreu. I comencem amb el bufador. Trigarem una miqueta més que no pas si tinguéssim el pal cremador, però bé, funciona igual. Veieu com va caramelitzant? I aquí tenim la nostra crema catalana. I ara l'única cosa que ens quedarà serà acabar-ho de guarnir amb les neules. I ja ho veieu, aquesta és la crema catalana, queda boníssima, us he de dir que fa una oloreta increïble, molt facilet, molt bo, un postre de sempre. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hagueu provat a fer-ho, que us hagi quedat molt bo i que us hagi agradat. Si us agraden, recordeu-vos, deixeu-me els comentaris aquí sota. No sé si es podria millorar, si està molt bo, si Cristina ets un paquet, qualsevol cosa. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us agrada el vídeo, també recordeu-vos de donar-li el dit. I bé, i dit tot això, espero que passeu un molt bon dia del pare, papes, pares, fills, filles, mares també. I bé, cuideu-vos moltíssim i ens veiem aquí la propera setmana. Adeu!